Tinc per ací una bolsa màgica, en la qual tenim un mocador de color roig. Examina. És normal? Sí. Examina. De quin color és el mocador? De quin color és el mocador? Roig. De quin color és el mocador que hi ha dins de la bolsa? Roig. Axel, de quin color és el mocador que hi ha dins de la bolsa? Com? Groc. Aplauso per a Laura. Thank you. Gracias. ¡Mua, mua! Aplauso, Laura. Gracias, pues ya está, que el mago soy yo. Y encima no sabía hipnotizar. Si el mag conseguís fugir-se'n, significarà que les cordes han atravessat la xaqueta i el cos del mag. Atentos. 1, 2 y 3. Estirem fort. Aplausos. Las cuerdas son examinables. Javi. Mucho a misa tú no has ido, ¿eh? Campana, va. Vale, me vale. Ara sí, amics i amigues, el meu nom és Carlos Bach i ja ha sigut un plaer. Moltes gràcies i que acabeu de passar